Pintar la realitat com si fos una fotografia és l'objectiu de l'art realista. Ara el Museu Europeu d'Art Modern, el MEAM, acull per primera vegada a Espanya una exposició de l'artista xinès Han Xuexun. El pintor viatja a la Xina per retratar tribus i tradicions oblidades que cada vegada van quedant més arraconades. Han Xuexun pinta les ètnies més minoritàries de la Xina, des de les dones uigurs de religió musulmana que viuen a la província del Xinjiang, una de les més despoblades del país, on la vida és més dura, amb pocs recursos. A les zones més aïllades del Tíbet, Han Xuexun viatja durant mesos per trobar els protagonistes de les seues pintures, com aquesta noia dels Tugua, una tribu de la qual només viuen 3.000 persones a la Xina. Han de caminar durant dos dies o anar en camell per arribar a la capital de la província. Xuexun ens explica que escull a les persones per l'energia que desprenen. Pinta noies kazakhs amb els vestits tradicionals. Xuexun vol demostrar com en aquest món globalitzat al que vivim encara queden zones pures, fidels a les seues creences. I ens diu que, malgrat les condicions de vida, la recerca de l'amor i el desig de ser feliços és universal. Com si foren fotografies, pinta la cerimònia del naixement del budisme al temple de Dazhou. Ens explica que vol fer del llenç un tros de realitat per demostrar que tots som iguals.